t'imagines un Sant Feliu sense comerç? Des de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat fem una crida a la ciutadania per donar suport al comerç local i de proximitat greument afectat per la crisi provocada pel coronavirus. Ara iniciem una campanya institucional per dinamitzar l'activitat comercial a Sant Feliu, tal com es va acordar en el Pacte de Ciutat. Perquè una ciutat sense comerç és una ciutat sense vida i perquè no volem deixar ningú enrere, el nostre comerç compta amb tu. Aquest ha estat un any marcat per la Covid, però malgrat tot arriba el Nadal. Durant el confinament, el comerç va donar resposta a les nostres necessitats i ha estat capaç d'adaptar-se a la nova realitat, tot i les dificultats que estan vivint. Imagineu els carrers sense la llum de les botigues? Per tot això, avui il·luminem la ciutat. No com ens hagués agradat, però esperem que el suport de la ciutadania al comerç i la restauració local doni més llum que mai a la nostra ciutat. El nostre comerç compta amb tu. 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 Aquest Nadal, el nostre comerç compta amb tu. Aquest Nadal, el nostre comerç compta amb tu.